consolida la recuperació i creixement de l'activitat econòmica a la zona de Terrassa. Ho diu l'informe de conjuntura econòmica de la Cambra, corresponent al primer trimestre del 2016. El sector que més millora és el comerç, seguit dels serveis. Pel que fa a les exportacions, només una de cada tres empreses encastades reconeix que exporta a l'estranger. Coneixerem també quantes places de casals d'estiu ofereix l'Ajuntament aquest any. Cada any es proposa un tema comú a tots els casals que cadascun d'ells treballarà a la seva manera. Aquest estiu el tema serà el món al revés, amb el qual es treballarà la perspectiva de gènere i l'educació emocional. Hola, què tal? Molt bona tarda. També veurem com ha viscut Terrassa el Dia Mundial contra l'Homofòbia i la Transfòbia. Ahir dimarts se celebrava arreu del món en diversos actes. Durant tot el dia, la bandera de l'Art de Sant Martí, que simbolitza la llibertat d'opció sexual, ha estat a l'Ajuntament. Altres activitats han reivindicat el dret a la llibertat d'escollir l'opció subsexual, un fet que encara a molts països del món és impossible. I al bloc cultural veurem en què consisteix el Terrassa Street Art, un projecte comunitari impulsat pel Servei de Cultura i la companyia Barcelona Clàssic Concert, on els terrassens que ho desitgin podran actuar en una òpera coral el 7 de juliol. No importa si no ho han fet mai, perquè es faran tallers de cant coral, teatre i dansa per formar els participants. Us ho expliquem al final de l'informatiu. Dades empresarials positives. Segons l'informe de conjuntura econòmica de la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa, corresponent al primer trimestre d'aquest any, l'activitat empresarial a la zona de la nostra ciutat ha augmentat. El sector que més millora és el de comerç i el de serveis. La situació de recuperació i creixement de l'activitat econòmica a la zona de Terrassa es consolida després de sis mesos consecutius amb indicadors positius sobre la marxa dels negocis. Odil l'informe de conjuntura econòmica de la cambra corresponent al primer trimestre del 2016. L'activitat empresarial augmenta, però menys que en el trimestre anterior. El sector que més millora és el comerç, seguit dels serveis i, en menor mesura, la indústria. En canvi, baixa l'activitat empresarial en la construcció. De cara al segon trimestre, les expectatives sobre la marxa dels negocis també és positiva, excepte en la construcció. L'indicador de confiança empresarial, positiu des de fa un any, ha baixat una mica respecte al quart trimestre del 2015. Ara està a 6,2 punts, 1,4 punts menys que el trimestre anterior. Només una de cada tres empreses encastades reconeix que exporta. D'aquestes, tres de cada quatre ho fan de forma regular i una de forma irregular, principalment com a estratègia interna per diversificar l'acció comercial o de creixement empresarial. El principal obstacle amb què es troben les empreses que volen exportar són els costos fixos que genera l'entrada a nous mercats internacionals. També el desconeixement dels nous mercats, les trapes administratives i el tipus de canvi en relació a l'euro. Les dades s'extreuen de l'enquesta que han elaborat conjuntament la Cambra de Terrassa i l'Institut de Estadística de Catalunya, preguntant durant el mes d'abril a 600 empreses de tots els sectors econòmics de Terrassa i l'àrea d'influència. Els Mossos d'Esquadra han detingut 9 homes integrants de dos grups criminals com a presuntes autors de 14 robatoris en força a l'àrea metropolitana de Barcelona. Els detinguts feien servir un mètode anomenat bumping, que consisteix en col·locar una clau estàndard a l'interior del pany que més al fons millor perquè a continuació colpejar-la amb un martell o algun altre objecte contundent per aconseguir que els pistons s'alliberin i es pugui obrir la porta. Amb aquest mètode els delinqüents aconsegueixen realitzar l'obertura sense deixar cap rastre al pany. Els lladres s'asseguraven sempre que no hi havia ningú dins la casa i un cop a dins s'ostreien els diners, joies o altres objectes de valor. Els detinguts havien comès robatoris a municipis com Terrassa, Barcelona, Canet de Mar o Ripollet. Després de declarar el jutge, ha decretat l'ingrés a presó per a cinc dels detinguts. Tot i que es donen els dos grups per desmantellats, els investigadors no descarten noves detencions en els propers dies. Avui ha culminat la quarta edició del projecte Cultura Emprenedora a l'Escola, una iniciativa on alumnes de cinquè de primària del Vallès i Cultura Pràctica han treballat competències i actituds per elaborar diversos productes i després vendre'ls. Ho han fet aquest matí al Mercadal, amb la presència d'alguns polítics locals. Fomentar una actitud emprenedora que els sigui útil davant de qualsevol repte professional i personal. Aquest és l'objectiu d'un projecte que aquest any ha arribat a la seva quarta edició i que ha culminat aquest dimecres al Mercadal de Martí Lomà. Cultura emprenedora a l'escola la fan els alumnes de cinquè de primària dels centres al Vallès i Cultura Pràctica, que aquest any han creat quatre cooperatives. Durant el curs treballen i coneixen competències, coneixements, destreses i actituds per acabar elaborant diferents productes i comercialitzar-los. A l'Escola El Vallès han centrat tots els esforços en enregistrar un CD de contes infantils que han venut amb una funda feta a mà i decorada amb ninos de goma eva. A nosaltres la veritat és que ens ho vam passar molt bé no? treballant en tot això i vam estar molts dies treballant el que fèiem, les bosses, com ho fèiem, els cartells, la veritat és que tot ha sigut molt bé. Primer vam decidir que si fèiem una cooperativa o una empresa i vam decidir tots que, o la majoria, que era una cooperativa. Perquè, no, perquè tots volíem manar igual, no, volia que, no volíem que un manessi més que nosaltres. El que vam treballar amb els contes no, vam ser que vam agafar els contes típics que més s'escoltaven, però òbviament amb una veu infantil que som nosaltres, els de cinquè. El més difícil ha sigut fer les bosses, perquè les hem cosit nosaltres. I ha sigut bastant difícil perquè la majoria, bueno, algunes eren bastant difícils de fer per si no sabies cosir, doncs era bastant difícil. Els estudiants de cultura pràctica han triat un ventall de productes molt més variat. Vam anar triant els estatuts, l'equip directiu i els prototips. Cada un va portar una cosa i després vam triar i també vam fer una enquesta i ens tenien que dir quins llocs hauria de més i, els, i els, el, preu que, el, preu, el preu que li comprarien. Les idees van sorgir soles, fer, bueno, d'internet, i les vam votar. D'internet, però algú amb la nostra imaginació. Uns feien unes coses uns productes i els altres feien els altres. Ara de produir i aquí venir a vendre. A banda de familiars, companys i curiosos, els impulsors d'aquestes dues cooperatives han rebut la visita aquest dimecres de diversos responsables polítics per conèixer el desenvolupament d'aquesta iniciativa. Dius i els estudiants, no tingueu por i utilitzeu els vostres coneixements, la vostra formació, no només per dir vull tenir un treball fix i un sou, sinó per ser capaços d'arriscar i per tant generar ocupació i generar empresa a lloc. Com a tient d'alcalde de la promoció econòmica, això m'encanta. La quarta edició del projecte Cultura Emprenedora a l'escola està impulsat i coordinat per la Diputació de Barcelona i gestionat a Terrassa pels serveis d'educació i d'emprenedoria de l'Ajuntament. L'Ajuntament de Terrassa ofereix aquest any 22 casals d'estiu amb més de 1.700 places. Cada any es proposa un tema comú a tots els casals, que cadascun d'ells treballarà a la seva manera. Aquest estiu el tema serà el món al revés amb el qual es treballarà la perspectiva de gènere i l'educació emocional. El proper 23 de maig s'obren les inscripcions per als casals d'estiu organitzats per l'Ajuntament i diverses entitats de lleure. Aquest any se n'ofereixen 22 amb més de 1.700 places. Començaran el 27 de juny i la seva durada serà variable d'entre 3 i 5 setmanes. Dos d'aquests casals estan dirigits a infants i joves amb diversitat funcional i uns altres dos són exclusivament per a joves. De fet, el Servei de Joventut i Lleure Infantil ha detectat una major presència de joves els darrers anys degut a la fidelitat de moltes famílies que acaben consolidant molts grups. Cada any es proposa un tema comú a tots els casals que cadascun d'ells treballarà a la seva manera. Aquest estiu el tema serà el món al revés, amb el que es pretén treballar la perspectiva de gènere i l'educació emocional. L'Ajuntament recorda que les quotes dels casals estan al màxim d'ajustades possibles, atès que estan subvencionats pel consistori i que les activitats van a càrrec d'entitats sense ànim de lucre. Tot i així, l'Ajuntament atorga beques a famílies amb dificultats econòmiques i en risc d'exclusió social. L'any passat se'n van atorgar 476. Tota la informació dels casals es pot trobar al web www.casabauman.cat. Terrassa ha commemorat aquest dimarts el Dia Mundial contra l'homofòbia i la transfòbia. El 17 de maig de 1990, l'Organització Mundial de la Salut va eliminar l'homosexualitat de la llista oficial de malalties. Fins aleshores, estava considerada un trastorn de la identitat sexual. Terrassa s'ha afegit un any més a la commemoració del Dia Mundial contra l'homofòbia i la transfòbia, que se celebra arreu del món el 17 de maig. Com a mostra d'adhesió a aquesta celebració, la bandera de l'arc de Sant Martí, que simbolitza la llibertat d'opció sexual, ha estat hissada a l'Ajuntament de Terrassa aquest dimarts. Com a novetat, enguany l'Ajuntament de Terrassa, en coordinació amb altres municipis de la província de Barcelona, ha repartit cordons amb els colors de la bandera irisada, per tal que les persones que vulguin se'ls posessin en el seu calçat, mostrant així la seva adhesió a la commemoració. L'Ajuntament també programava aquest dimarts a la Biblioteca del Districte 6 una hora del conte especial amb el títol Contes tabú per a infants a partir de 5 anys sobre el dret d'estimar lliurement a partir d'una representació de titelles i altres arts escèniques. D'altra banda, el Parc del Nord acollia a la nit una concentració contra la LGTB-fòbia amb la lectura d'un manifest a càrrec d'un representant de la plataforma LGTBI.cat. El 17 de maig de 1990, l'Organització Mundial de la Salut va eliminar l'homosexualitat de la llista oficial de malalties. Fins aleshores estava considerada un trastorn de la identitat sexual. Aquest fet es considera un gran pas endavant en la lluita per la no discriminació per raó de l'orientació sexual, i per això, el Dia Mundial contra l'homofòbia i la transfòbia coincideix amb aquesta efemèride. I no deixem aquest tema perquè els grups municipals socialista i convergent portaran a la propera Junta de Portaveus una proposta de resolució que reclamarà a la Generalitat el desplegament total de la llei que garanteix els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals. També per l'erradicació de l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. I és que, segons ha denunciat el col·lectiu LGTBI, els casos de LGTBI-fòbia encara compten avui dia amb una gran impunitat. El Cinema Catalunya va projectar i ja al vespre el documental a les 8 al Raval, coincidint amb els 5 anys de l'acampada d'indignats del 15M. Aquest és un treball col·lectiu que recull els pensaments i vivències que es van viure en aquells mesos de maig i juny del 2011, quan a diverses ciutats es van produir mostres d'indignació per la situació social i econòmica que vivia el país. Molts terrescents van voler construir la història des de la col·lectivitat, des de baix i de manera horitzontal, el documental i el llibre han estat coordinats per Ian Gelhar, Eduard Martín Borregón, Didac Garcia i Laia Carbonell, i es va finançar a través de la plataforma de micromecenatge Varcami. Paula Rodona a l'Escola Pia per prendre consciència sobre la realitat dels refugiats. Més de 100, 100 alumnes han assistit a una xerrada en la qual han intervingut el periodista i escriptor Lluís Caelles, la professora i voluntària Núria Burgada i el bomber i vicepresident de l'ONG Amics Jesús Aragón. La sala d'actes de l'Escola Pia ha acollit aquest dimarts una taula rodona per tractar la crisi humanitària dels refugiats. Amb el títol L'Escola davant d'aquesta tràgica realitat, què podem fer? Tres veus experimentades han exposat les seves vivències davant l'alumnat d'ESO i de sisè de primària. El primer en intervenir ha estat el periodista terrassenc Lluís Caelles, qui ha valorat el paper de les ajudes humanitàries que desenvolupen les ONGs. En el cas d'Idomeni, si no hi hagués hagut ONGs, se'm fa difícil explicar què hauria passat allà, perquè era senzillament un cul de sac, una frontera tancada, literalment tancada, amb una tanca, amb candaus, amb policia vigilant-la, amb filferrats ferrats, i per tant allà es anava acumulant gent que volien passar, gent que arribaven amb una maldavànima de darrere, i allà plovia, i feia fred. Si no hi hagués hagut ONGs ajudant, doncs... Eh no sé, no sé, no, no sé què hagués estat allà. d'allà. 10, 12, 15.000 persones que hi van arribar bé sobrevivien cada dia, sobreviuen de fet encara els 10.000 que hi queden, perquè hi ha gent que ve ajudar. Núria Burgada és professora d'una escola rural de la Cerdanya. Ara fa mig any, aprofitant les vacances de Nadal, va desplaçar-se a l'illa grega de Lesbos, la qual, situada a 10 quilòmetres de la costa turca, s'ha convertit en una de les principals portes d'accés a Europa. Borgada ha explicat alguns detalls de la seva tasca de voluntariat a través de l'ONG Transpirenaica Social i Solidària. L'última de les tres ponències ha anat a càrrec de Jesús Aragón, membre del Parc de Bombers de Terrassa i vicepresident de l'ONG Amics. Aragón ha explicat l'exitosa campanya de recollida de roba, menjar i material que es va fer el passat mes de març per ajudar els refugiats del Camp di de en una activitat en la que hi ja han assistit més de 500 alumnes, els tres convidats han coincidit en destacar la importància de formar una societat solidària amb valors humanitaris. L'Ajuntament ha hagut d'intervenir per reparar un col·lector enfonsat al mig del carrer Sant Jordi, al barri de l'Escola Industrial. Està previst que els treballs comencin de forma imminent i es prolonguin entre dues i tres setmanes. Durant aquest temps, el trànsit es mantindrà tallat, tot i que es facilitarà l'accés del veïnat als seus guals. L'Ajuntament de Terrassa ha hagut d'intervenir d'urgència en detectar un col·lector enfonsat al carrer de Sant Jordi, al barri de Plaça Catalunya Escola Industrial. Els desperfectes es van detectar la passada setmana en descobrir un sot al tram de la via que va des de l'Avinguda de Barcelona fins a Pau Marçal. Els tècnics municipals van fer una primera comprovació i es va decidir tallar el pas per evitar riscos. Inspeccions amb càmeres van confirmar posteriorment que el col·lector es trobava en mal estat i que hi havia perill d'ensorrament de la calçada. Per aquest motiu s'han iniciat les gestions per a una reparació profunda de les canalitzacions. Els treballs han estat encarregats a l'empresa Excavaciones Cáceres SL. L'actuació tindrà un cos al voltant dels 30.000 euros i inclou la substitució de 65 metres de col·lector. La nova canalització tindrà més capacitat que l'actual. A més, serà necessària la construcció d'un pou de connexió entre diferents trams de la xarxa de clavegaram i la reconstrucció d'un altre, així com la substitució de les escomeses. Finalment, s'haurà de reasfaltar el tram de carrer afectat. Està previst que els treballs comencin de forma imminent i es prolonguin entre dues i tres setmanes. Durant aquest temps, el trànsit es mantindrà tallat, tot i que es facilitarà l'accés al veïnat als seus guals en la mesura que les condicions tècniques ho permetin. Aquest diumenge, tots els aficionats dels vehicles clàssics han tingut una cita a la zona de l'antic Mercadà, la Torre Sana. S'ha organitzat la segona edició del Motor Clàssic Festival Terrassa, un esdeveniment automobilístic que ha reunit més de 400 vehicles, tots amb més de 25 anys de vida. L'esdeveniment ha estat organitzat pel Motor Clàssic Club Terrassa. Més de 18.000 metres d'exposició han servit per veure per segon any consecutiu vehicles que ja no es fabriquen des de fa més d'un quart de segle. Models de Seat com el 600, diverses versions del 124 o del 1200 ja han vist en aquesta trobada, al igual que models de la marca Renault, com el R5, l'R8 o el Peugeot 205, entre d'altres. A més de l'exposició de cotxes, també hi ha hagut una mostra de motocicletes de més de 25 anys i s'han sortejat diversos premis. Comencem els esports amb hoquei patins. L'esfèric va guanyar el Mataró per 3 a 4, acabant la Lliga en vuitena posició. Sense res en joc, les i Font van superar a domicili les del Maresme en el darrer partit de Lliga. El Barro Maguera, per partida doble, Sílvia Ferrer i Panxa Puertes van ser les autores dels gols agarencs. L'esfèrica acaba la seva participació a l'Hockey Lliga Femenina en vuitena posició. En un partit sense res en joc, les d'Octa Bifon van superar dissabte el Mataró a domicili per 3 a 4 en la darrera jornada de Lliga. Alba Romaguera, de penal, va obrir el marcador als dos minuts, però una gran jugada personal de Júlia Canal va permetre a les del Maresme empatar poc després. L'empat no va defallir, un esfèric que va seguir portant la iniciativa, transformant-se al seu domini en dos gols més abans del descans. Sílvia Ferrer, en un clar error defensiu de les locals, va col·locar l'1 a 2, i Romaguera, a 8 segons per acabar el primer temps, va fer el tercer per les agarenques. L'inici de la segona meitat no va poder ser millor pels interessos d'un esfèric que, gràcies a panxar portes, feia el quart pel seu equip. A partir de llavors va arribar la relaxació visitant, que el Mataró va aprofitar per escurçar diferències amb gols d'Ona Castellbí i Carla Font de Glòria. Eh, és una última jornada, hi ha ja molta molt escafeïnada. De fet, nosaltres ja no jugàvem ni, ni en horari unificat perquè no ens hi jugàvem res. Eh, sí que és cert que nosaltres la primera part crec que hem estat millor que el, que el Mataró, però la segona el Mataró ha fet un pas endavant i nosaltres hem viscut una mica, una mica de renta. El tècnic de l'esfèric feia balanç a una temporada molt irregular del seu equip en el seu primer any a la banqueta terrasenca. Bé, nosaltres vam fer una primera volta molt bona, realment amb 21 punts, que ens situava a prop de la part alta de la classificació, però just abans de la Copa de la Reina i després de la Copa de la Reina vam fotre un baixón important i això ens ha penalitzat de cara a la final de temporada no lluitar realment pel, pel, per la part alta de la classificació. El Mataró, que finalitza la Lliga en setena posició, va homenatjar el seu tècnic Oriol Feliu, que s'acomiada de la banqueta Maresmenca. Passa enrere del Terrassa Futbol Club 1906 en les seves aspiracions per mantenir la categoria a la primera catalana. Diumenge, el conjunt de Dani Orendes va perdre per 2 a 1 el camp del Sanit de Fons de Cornellà de Llobregat i està obligat a guanyar les dues jornades que queden si vol tenir alguna opció de salvar-se. Els agarens no van fer un mal partit, però una jornada més van estar renyits de cara a gol. Van poder avançar en el marcador, però va ser el Sanit de Fons que tot i no jugar-s'hi res, qui va estrenar el marcador amb un xut creuat de Víctor als 18 minuts. L'1-0 va fer mal al Terrassa, 1906, que va veure com el seu rival podia haver fet algun gol més abans del descans. A la represa, els d'Orendez van buscar l'empat ràpidament amb un xut d'Àlex que va refusar el porter José. Polcats a l'atac, els agarens van encaixar en el minut 88, el 2-0, en un contracop finalitzat per Eduard. Ratera en el darrer minut va fer el gol visitant des del punt de penal. El Terrassa 1906, 14è a la classificació, rep dissabte la Rapitenca. La veritat és que no ha estat una jornada gens positiva per al futbol a Garem, perquè el Java es va acomiadar dissabte de qualsevol opció d'ascens a la divisió d'honor juvenil. L'equip dirigit per Rafa Bermejo va perdre per 1 a 0 al camp del Reus Deportiu i ja no té cap opció d'aconseguir cap de les dues places d'ascens a categoria. De fet, els agarents no depenien d'ells mateixos, ja que havien de guanyar i esperar que la unificació del Bitxa perdés amb el Sabadell. Aquest partit va acabar amb empat a dos. Arnau, en el minut 55, va donar la victòria als reusencs, que lluiten per no perdre la categoria de la Lliga Nacional. El Javac s'acomiadarà de la competició rebent dissabte al Prat. Així doncs, Sabadell i Unificació Balbitxa són els dos equips que aconsegueixen l'ascens a la màxima categoria juvenil. I un any més, l'envol Terrassa s'ha quedat a les portes de l'ascens a la Lliga Catalana. No hi havia marge d'error en les dues últimes jornades si es volia pujar de categoria, però els de Jordi Valdivia van perdre dissabte a la pista del Parets, un rival directe, per 28 a 22. Només durant el primer quart d'hora hi va haver equilibri en el marcador, però un parcial de 4 0 dels locals els va permetre encarrilar el triomf arribant-se al descans amb un avantatge de 6 gols, 17 a 11. Tot i intentar-ho en el segon temps, Terrassa només va aproximar-se fins als tres gols de diferència. Els nervis van jugar una mala passada als agarens, que van veure com el Parets celebrava a la pista l'ascens a la Lliga Catalana. L'acompanyaran la cooperativa Sant Boi i el Sabadell. Diumenge l'envolterraça s'acomiadarà de la Lliga rebent precisament el líder, el Sant Boi, en un partit sense res en joc. Tant si guanyen com si perden, els agarens acabaran en quarta posició. Tots els ciutadans que vulguin pujar a un escenari ho podran fer el proper 7 de juliol. L'Ajuntament engega el projecte Terrassa Street Art, una iniciativa oberta a tothom que culminarà en una gran òpera coral. L'espai encara està per definir, però al director del projecte, Joan Martínez Colàs, li agradaria que fos al Parc de Vall Paradís. La ciutadania terrassenca té l'oportunitat de demostrar la seva faceta més artística a través de la iniciativa Terrassa Street Art. Conegut també per les seves cicles, el TSA és un projecte d'art comunitari que culminarà el 7 de juliol amb un gran espectacle transversal obert sense discriminacions a tota la ciutadania. A partir de l'1 de juny començarà la campanya d'inscripció i durant tot el mes els actors es reuniran mitjançant tallers distribuïts pels diferents districtes de la ciutat. En aquests tallers es treballen, es treballaran el cant coral, les arts escèniques, la dansa i les arts visuals, com també mencionàvem fa un moment. I finalment els tallers tindran el seu clímax amb la producció d'un espectacle participatiu, que en aquest cas, en aquesta primera edició, li hem posat el nom, li heu posat el nom de Coral Poteosi. A la presentació que ha tingut lloc a la casa Soleil Palet també hi ha assistit Joan Martínez Colàs, director artístic de Barcelona Clàssic Concert. El projecte és una coproducció entre aquesta companyia i el Servei de Cultura de l'Ajuntament i neix amb el propòsit d'utilitzar l'art com a eina d'integració i d'equació social, fomentar la vivència artística i la participació ciutadana. Es tracta d'apropar la creativitat a tots els racons de la nostra ciutat, de la mà en algun moment d'equipaments municipals, en un altre moment de la mà d'entitats que ja existeixen i que estan desenvolupant la seva tasca pel territori i que aquests equipaments i aquestes entitats ens serveixin de niu perquè persones que mai han tingut la vivència artística puguin adreçar-se i participar. L'espectacle final no té encara un escenari definit, tot i que Martínez Colàs ha expressat el seu desig de realitzar-lo al parc de Vallparadís. D'aquesta òpera coral se'n farà una representació única i gratuïta i es preveu que compti amb l'actuació de com a mínim 200 participants. La nova gescava de Terrassa ha acollit aquest passat dissabte la presentació del nou tercer disc del grup The Penguins, adreçat al públic familiar i que porta per títol Rigui per xics, 5 anys. El treball discogràfic va sortir publicat el passat abril i arribava com un regal d'aniversari per als seus seguidors. Després de prop de 200 concerts, més de 10.000 discos venuts i el primer, el premi, Arc 2015, el millor espectacle per a públic familiar. La fórmula segueix sent la mateixa, cançons populars i tradicionals del repertori català barrejades amb ritmes jamaicans. A banda de l'espectacle per Xix, el grup també actuava a la nit amb el seu format habitual, on van presentar les cançons de X, un EP que també acaben de publicar, on versionen artistes i bandes com Eta James, Bob Dylan i fins i tot el galàctic Jaume Sisa. més música relacionada amb nens. Els alumnes de tercer i quart de l'escola Andersen han gravat la cançó T'estimo molt de l'Ax Ambusto. Busto. Els productors d'aquest grup de rock català es van desplaçar fins al centre educatiu el passat 23 de febrer. Els nens i nenes han pogut experimentar amb cascos i micròfons com és un estudi de gravació. El resultat és aquest DVD amb la cançó i els millors moments de l'experiència. Us deixem amb imatges d'aquesta gravació, més notícies al terrassadigital.cat i a través del Facebook i el Twitter. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé, bona tarda.